Bones tardes, amics meus tots, benvinguts a la mostra d'aquest mapa raro, amb el meu amic Joey Penis. Aquest mapa és brutal, brutal. Per què? Bé, estem aquí en una Jo he jugat. supermansió. Jo he jugat d'altre, jo són els petines. Ens canviem de... Jo he jugat els petines. Vale, penis dos. Merda, tio. Però... Una supermansió, mireu això, mira, ens fiquem a la piscina, ens podem enfonsar, jo crec, aviam. Uah, és Ah, molt raro, m'he equivocat. Mira, un quadre del xalet encara. És un petit idiota, rodona. No, ja sé. Ah! Sí, t'has ofegat, imbècil. T'ofegues amb l'aigua, brutal. Sí, tio, és superratista, no sé. Aviam. La peixera no es peta, La peixeta... Ai, la peixera. Baixera, idiota. Llàstima, estaria guapo que es petés. Aquí, aviam, que trem per aquí. Ol! Has sigut tu, hòstia puta! Ah, bueno, és aquesta, tio, és guapíssim. Però explorem el mapa. Aquí el, Sí, el cotxet. A veure si es pot petar, però és que... Sí que es pot petar, doncs no. Mira com s'ha cagat, tio. Putos peixos, jo vull que us moriu. És que és una burra. Deixa'm practicar el quickscope amb tu. Hala, capullo. Os. Costa, No, mira una miqueta que hi ha per aquí, ja. Hòstia, ets de gist, tio. Vaya garatjot que té el tio aquí amb les armes. Fill de puta. Mira com s'ofega. La puta. Ets idiota. Bona passada. Aquí es pot anar al caminet a veure què hi ha aquí baix. Estic caminant, no, tio. Sí, vine. Ah, no et deixa anar a la platja, És tot el recinte i prou. Aquí la cuina, quines vistes aquí amb el... Capullo. Amb el iate. Per això la piscina està currat, tio. Hòstia, puta, tio. Aquí amb la terrasseta. És guapo, mira. Aquí per fer la barbacoa. Mira aquí amb els tronquets. Vull tocar el piano. On estàs, Gordon? Piano. Tocant el piano. Però mira el minimapa, idiota. Ai, hòstia, vaig a per tu, tio. On ets, tio? Ho va dir. Oi, tio. Mira, tio, darrere de la peixera, tio. És que em rebentaràs amb això. Toma! Puta merda! Vinga! Pringau! El xinat. Motor. Oh! Aquesta peixera m'encanta, La vull fer explotar com si... On t'has ficat? Toma! Burro! Puta merda. On he tirat el... La peixera és guapa, per això. Collons, tio. Una passada. Mira el garatge, tio. Llàstima que no tinc granat per fer per tot això. Clar. No has provat, tio. No recordat que tenia el cuchillo arrojadizo. Arrojadís. Mira, si sembla la teva cuina, tio. Estàs conill de merda. Però és guapo, Ai, no, m'he confós. Què passa, tio? Oh! Cabrón, jo també l'he d'anar a tirar, On és? Jo vull veure'l. Espera't. Va, no el veig, tio. Ah, sí, aquí, al coll. Putos gràfics. Uns gràfics, tio. Tio. Que dius, tio? Va, no, només quicks. No t'he tocat? Oh! Només parlen quicks. Oh! A la polla, jo crec, Però està guapo, Molt. És una autèntica passada, aquest mapa. A veure si el trobem una partida o alguna cosa, perquè... Uah. No hi és amb supervivència, però els altres sí que hi són. On Però estàs? això amb supervivència estaria la puta hòstia, tio. Molt, tio. Estaves aquí dalt, fins tu m'has fet. Anem a fer una miqueta de crawl. Salta! Cabrón! Està mirant la teva pantalla. Sí, això diuen tots. Un cop els maten. Puto volat. Què és això? No té punyalada, també que... Ja. Això que avançar de nivell ahí en tota la cara del món. Quick!
Xaval, el jefe del puto Ganivet. Sí, però amb el francotirador res, cabron. Puta merda, ara ja veuràs amb el francotirador, xaval. Que boig! Ho veiem a Ganivet, provant. Pelaré el ets. Vaig quedar llançament, guaita. Ah! Tio, la teva tècnica femoral està feta amb merda. Tu. Ah! Capullo. Doncs ja no l'he explorat, i està guapíssim, tio. Està... Molt guapo, molt guapo. Està tatxíssim. Quina va? Molt moto, tio. Tenia el foto de l'Anivet o què? Què va, si t'he fet tota... Ah, no, m'has tirat la granada, però ha estat impacte directe. Sí. Que guapo, tio. On ets? Va entrar. Olla, que no t'has volar. Jo sí, tio. Jo no vaig amb això, és de covard, és de trampons. Això. Això. Això l'ha fet sense apuntar, No, clar, perquè tens més precisió des de la cadera. Cony ets? A dalt. Toma! Ah! Toma! T'esperaves aquesta, Mai. La tele, ara. També, oh, que grande com peta, tio. Què fas aquí? Surt. Si t'he tocat. Va, només quicks. A veure si pares aquesta. Oh, cabron! Jo el meu nivell llanciu, on és, tio. Ja no en tinc, m'has de matar perquè si no, no em podré matar. Ja no et mataré expressament. Hòstia Tio, puta. ets tonto, m'has dit que em matessis, tio. Jo veig el teu ganivet, no puc pillar el teu ganivet. Ah, vols un ganivet? Espera. Jo, friqui. Mira, com és, Que és un violència. Merda. Surt, va, surt. I surto quan... Tio. Oh, on ets? És que ens estàs per qualsevol al costat. És que tinc justo. I salta, tu. Però deixa'm saltar. Toma! Què has fet? Apunyalar. Més burro. Toma! Jo ho podia trobar, perquè estaves mirant la meva puta pantalla, quasi. Sí. No et trobava. No em pots saltar. On ets? Mort. Oh! Impacte directe. Com no, tio. Va, ja tinc ganivet. On ets? Oh! Vinga, i el meu ganivet què, tio? Xaval. Si no t'he tret el ganivet, t'he disparat. Ja. Oh! Que fill de puta. On ets? Aquí. Burro. Hòstia puta. Bueno, tio, dit això, acabem ja perquè, tio, això s'ha de fer molt avorrit, perquè si no parem mai. Tio, no aguantes gens estar a l'aigua. Bye, bye, hasta otra.